en un barri amb molta animació i es feia molta vida al carrer. El fotògraf Quim Manresa va deixar per un moment la seva càmera per convertir-se en el pregoner de la festa major de Nou Barris. És el retrobament de tota la gent que coneixes, dels amics de quan eres petit, això, no? Jo vaig néixer a Vilapiscina, al barri de Vilapiscina i al Turó de la Pera. Als 13 anys vaig anar a viure a Prosperitat, que era època de lluites i sempre havien revoltes. I als 13 anys els meus pares em van regalar una càmera i vaig començar a fer fotos. La festa major compta amb una àmplia oferta d'activitats, la majoria organitzades per les entitats del districte. Aquesta festa és cada any més inclusiva. Un exemple el tenim en aquesta lectura del Quixot, per celebrar els 400 anys de la publicació de la segona part de la novel·la. Això de llegir a l'aire lliure el Quixot ha sigut una experiència molt maca, perquè és com donar com una interpretació de que també podem llegir, no? De que tant cecs com sords també podem llegir també, no? Coincidint amb la festa major, s'organitzen també diversos actes per commemorar el centenari de la finalització de la construcció de l'Institut Mental de la Santa Creu. L'edifici és l'escenari protagonista de la festa, amb la inauguració de 21 punts que senyalitzen la història del mental. Les ja tradicionals visites teatralitzades transporten els veïns a principis del segle XX. Bon dia, jo sóc l'Antònia Bacigalupe i Maimó, la vídua del doctor Emili Pi i Molist, que van ser els fundadors de l'Institut Mental. Ara, durant les festes majors, estem fent les visites guiades, dramatitzades, que estan tenint molt bona acollida, que la gent s'hi apunta i s'ho passa molt bé. Són itineraris de mitja horeta i expliquem una mica la història d'aquesta institució. El barber, ha arribat el barber! El mercat modernista ha ajudat a recrear l'ambient de l'època. Productes artesans i espectacles atreuen durant el cap de setmana veïns del districte, però també de la resta de la ciutat.